Per mi, treballar a l'Escola Pia de Moià és una gran oportunitat per anar adquirint experiència, perquè el dia a dia et fa veure que és una escola molt, molt alegre. És una escola que porta doncs, més de 300 anys d'experiència i vas veient doncs, que hi ha aquesta idea d'innovació juntament amb les experiències de l'equip de mestres que porta més temps treballant. Aquí intentem aplicar diferents metodologies, no ens centrem només en una, sinó que el treball cooperatiu doncs, és una gran metodologia que apliquem en diferents activitats del dia a dia. Doncs per mi el Sumem és un gran projecte, és un projecte molt, molt innovador, en què els nens i nenes primer fem que es coneguin entre ells, que hi hagi una bona dinàmica de cohesió, i a partir d'aquí fem que treballin en equip. Comencem a P3 en parelles i donem molta importància a que vagin adquirint valors com solidaritat, el respecte, l'ajuda mútua, l'escolta. Comencem en parelles, tots tenen una responsabilitat que han de complir i el resultat és de tots i per tots. Bon dia a tothom! Jo tinc un gran cotxe. Per nosaltres la música és molt, molt important perquè els nens i nenes van adquirint diferents intel·ligències i fomentem doncs, l'expressió corporal, musical, creativa a través d'audicions, de balls. Donem molta importància a l'anglès, que ja és ben present des de la llar d'infants, a P2. Comencem també a P3, tenim dues sessions setmanals i el tenim en situacions de la vida quotidiana, realment, com en el moment de l'esmorzar. No? És una bona oportunitat per aproximar els nens i nenes en aquesta nova llengua. Perquè és una manera també de treballar les ciències i llavors diferents hàbits, no? El tracte amb la naturalesa, el regar... Els nens i nenes m'han ensenyat que realment hem de confiar en ells perquè amb el temps que necessitin, cada infant és únic, pot anar aconseguint els seus reptes, les seves dificultats només necessiten temps, però confiar plenament en ells és una manera de que vagin aprenent, vagin avançant en els seus aprenentatges.